Dins del Parti de l'Economia Solidària va tenir lloc el passat 14 de maig al Centre Cívic Calàbria 66 de Barcelona, com a acte central de la campanya Som Comerç Just i Banca Ètica 2016. Al voltant d'unes 200 persones van assistir a la jornada, celebrada amb motiu del Dia Mundial del Comerç Just, sota el lema «Desconnecta't del capitalisme, instal·la't les alternatives». En aquesta Instal Party Solidària es convidava a fer un recorregut de 7 parades que representaven diferents sectors econòmics. D'aquesta manera, les persones assistents podien deixar enrere les empreses convencionals i contractar serveis a les alternatives d'economia solidària que promouen un model econòmic i social més just. En el recorregut de l'Instal Party van estar presents les iniciatives de Banca Ètica Fiare, Oicocrèdit i FETS. Quant a telecomunicacions, van participar la cooperativa Eticom Som Connexió i un grup d'usuàries del telèfon ètic Fairphone. Pel que fa al sector energètic, va estar representat per la cooperativa d'energia verda Som Energia, que va fer el major nombre de socis i contractes. I no podem oblidar el Comerç Just, que va tenir presència gràcies a la cooperativa Alternativa 3 i l'ONG Oxfam Intermón. Altres iniciatives també presents van ser la cooperativa de segon grau Més Opcions, la Corredoria d'Assegurances Arts Cooperativa i diversos col·lectius divulgadors del programari lliure. Per fer el pas cap a aquestes alternatives solidàries, només calia dur les dades bancàries, l'última factura de llum i telèfon i un ordinador buit per instal·lar-se el programari lliure. Els representants de les alternatives van assessorar les participants i les van ajudar a fer la tramitació online dels serveis en els quals estaven interessades. Així, durant tota la jornada es van dur a terme més de 100 assessoraments i 60 persones van decidir desconnectar-se del capitalisme, fent el pas a les alternatives d'economia solidària que permetran el canvi social.